Comenzar a que este acte done pas al portaveu de Compromís, Enric Morera, perquè done la seva benvinguda a l'acte. Gràcies. Hola, molt bon dia. Mà que sou valents en un dia que fa tan bonic per anar a passejar la família, al mercat, jo vinc del mercat. I s'ha muntat aquest acte perquè nosaltres sí que creiem en això del programa de les idees i dels valors, no? Decidir cooperar per a treballar junts de cara a una fita molt important on les persones, les dones i els homes que vivim en aquest país ens juguem molt. Hem decidit sumar esforços perquè tenim un compromís i podem fer les coses molt bé per a traslladar al Congrés dels Diputats la nostra força i allò que representem. Perquè, escolteu, durant la República hi havia un cartell molt bo, que era el País Valencià a l'avantguarda d'Ibèria, i ara, de fet, som avantguarda. El País Valencià, les dones i els homes, tenim uns magnífics candidats i candidates, les dones i homes que configurem aquesta gran aventura, aquesta gran cooperativa, aquesta gran coalició, estem a l'avantguarda d'Europa. I així el País Valencià és el lloc de l'Estat on més canvis s'estan produint. Potser no siguen en la suficient intensitat o la rapidesa, perquè n'hi ha moltes urgències, i és cert, han afonat el nostre país, ens han empobrit, han danyat la nostra democràcia, han prostituït les institucions, però així estem començant a provocar aquests canvis positius a favor de les persones i de les nostres institucions i les nostres vides. Així mateixa, ara fa una setmana, farem els Premis Ovidi Montllor, 10 anys que estaven marginats de qualsevol presència institucional. Ho hem fet passos importants en el tema de refugiats, en els vaixells que l'Estat central, el govern central, no ha volgut tirar endavant, o en els microcrèdits, o en l'àmbit de la cultura. Ho hem salvat les platges com la platja de la Huir en Gandia, o hem protegit els 500 metres del litoral. S'estan fent coses en la incorporació de 1.000 nous professors i professores a l'educació i en tants altres àmbits. Som l'única comunitat autònoma que té una conselleria de transparència i de responsabilitat social. És a dir, som l'avantguarda d'Ibèria. I per a continuar avançant en aquest camí d'avantguarda d'innovació, tenim la coalició. Tenim una coalició important, una cooperativa important, en candidates i candidats de primera, i anem a fer història, i anem a aconseguir una presència d'aquest poble en el Congrés dels Diputats perquè volem ser protagonistes de les nostres vides. Per tant, tenim un projecte, tenim 20 dies, 25 dies importants de treball, en els quals estem tots implicats, per aconseguir aquest grandíssim resultat que ens permetrà poder, també en el conjunt d'Espanya, el conjunt de l'Estat, poder traduir i aplicar aquestes polítiques que ja s'estan fent així en el govern de la Generalitat, en molts municipis com el de Vinaròs i tants altres com el de València, traduir aquestes polítiques a favor de les persones i totes aquelles qüestions que estem a plantejar. Per tant, anem a escoltar els nostres candidats i candidates, anem a escoltar les propostes i anem a comprometre'ns a fer una gran campanya per aconseguir un resultat històric i continuar sent l'avantguarda d'Ibèria. Moltes gràcies i endavant. Gràcies.